Molt bon dia a totes. Molt bon dia menys des de Nova York, que està nevant, i molt bona tarda a totes les que esteu connectades. És un plaer, un honor, un orgull ser avui aquí. Era molt important recuperar aquesta presencialitat de la CCB 67 després de la pandèmia, perquè internet ens permet connectar-nos molt i millor respecte a altres temps, però necessitem aquesta presencialitat per fer el vincle presencial. El Consell Nacional de Dones de Catalunya té doncs l'oportunitat de tornar a ser a Nova York, a la CCB, de seguir teixint aliances, de seguir podent explicar tot allò que porta el moviment feminista a Catalunya, al mateix temps que us podeu emportar moltíssimes coses després de tot el que intercanvieu amb les companyes i de la incidència política que heu fet. Important, doncs, també poder recuperar l'acte presencial del Consell, un acte que les entitats del moviment feminista a Catalunya porten fent durant moltíssim i que expressa aquesta potencialitat que tenen les entitats feministes a Catalunya amb estatus consultiu a l'ECOSOC des de l'any 99. Aquest any, una de les novetats és que des del govern us acompanyem a la CCB acreditades per primera vegada com a govern regional, un fet que posa en valor la importància que des del govern tenen les polítiques feministes i el treball que també volem fer a nivell internacional. Ho hem fet a través de la col·laboració amb les organitzacions Ciutats i Governs Locals Units, també de l'Organització de Regions Unides, que ens va permetre que tinguéssim veu com a Catalunya, des de l'àmbit governamental, evidentment, a la sessió sobre joventut, educació i àmbit digital, que és la priority theme d'aquesta CCB. No em vull allargar gaire, però deixeu-me que posi un parell d'elements sobre la taula. Tot allò que el patriarcat expressa, manifesta, genera de relacions de poder, de desigualtats en l'àmbit presencial, les trobarem reproduïdes en l'àmbit digital, siguin els biaixos de gènere, de classe, d'orígens, la ceguesa de gènere, la creació de les tecnologies, també les violències masclistes que trobem en l'àmbit digital i que la nostra llei, la 1720, la modificació que es va fer l'any 2020 de la llei del dret de les dones a erradicar la violència masclista, estableix com a àmbit i forma la violència masclista de manera molt pionera a nivell internacional, i això també és gràcies al treball que havien fet les entitats feministes perquè la llei reconegués tots els àmbits i formes de violència masclista o també la pressió estètica que les xarxes socials doncs, ha incrementat la potència danyina que pot arribar a tenir especialment per la gent més jove i sobretot per les dones més joves, les persones trans, etc. Però també, i això ho sabem, internet no és només una font de desigualtats i de reproducció de les estructures de poder, sinó que també és una oportunitat molt potent pel moviment feminista, per les polítiques feministes, perquè ens ha introduït noves formes de poder-nos comunicar, de fer xarxa, li ha donat una potència a la quarta onada feminista que no haguéssim tingut, de no poder estar connectades d'aquesta manera. Ha pogut donar veu també als feminismes menys hegemònics, això de tenir veu totes, amb tota la diversitat, poder connectar-nos millor des de les experiències, des de les diferents corrents i construir aliances interseccionals, ens ho ha facilitat també internet i les noves tecnologies. Per tant, és evident, hi ha tota una sèrie de reptes, però les oportunitats són les que també volem posar en valor, fins i tot les oportunitats de treballar l'autodefensa feminista en aquests nous espais. No em vull allargar més, perquè, com us havia dit, volia fer una introducció molt curta. Li dono pas ara la paraula a la vicepresidenta segona del Consell Nacional de Dones de Catalunya, l'Eugènia Bretones. Endavant, Eugènia. Hola, gràcies. Gràcies, honorable consellera Verge. Gràcies per estar aquí amb nosaltres i gràcies per donar-nos la benvinguda a aquest acte que per nosaltres és un gran orgull recuperar i tornar a tenir una delegació del Consell Nacional de Dones de Catalunya a l'espai d'ONU Dones amb aquesta 67a edició de la Comissió de la Condició Jurídica i Social. En nom de totes les entitats i representants que formem part d'aquest Consell, que aplega més de 400 entitats de dones, moltes d'elles que tenen activitat, incidència i fan xarxa internacional, us volem donar la benvinguda
I us volem recordar que des del Consell reclamem també en aquest any en el que es fa revisió dels processos d'igualtat de gènere en relació a la innovació i el canvi tecnològic, l'educació en l'era digital i la igualtat de dones i nenes per poder accedir i empoderar-se en l'àmbit de les xarxes i la digital i l'espai virtual, que volem la inclusió de totes les dones i nenes en les TIC, no només accés a l'educació, sinó perspectiva de gènere en la programació cultural també, i una comunicació en línia feminista. Volem que es visibilitzin en les TIC les dones i les nenes sense estereotips, ni discursos, ni biaixos de gènere. Volem també que l'accés i la usabilitat de les TIC sigui en perspectiva interseccionalitat. No volem oblidar-nos de les dones amb diversitat o funcional o amb capacitat, especialment la sensorial, i també aquelles per edat, per origen o per orientació sexual no estiguin representades o infrarepresentades. Volem la representativitat de totes les dones en aquesta nova construcció d'imaginaris i cultura en l'espai virtual, que les narratives també recullin les genealogies de les nostres obres i la nostra producció en línia. Volem espais virtuals, com ens comentava la consellera, lliures de violència contra les dones i les nenes, no només en els nostres cossos, sinó també en els nostres discursos o identitats i ideologies. Reclamem una cibersororitat feminista. També volem avui parlar de que volem impulsar i volem que hi hagi garantida els drets digitals de les dones, tots aquests nous drets emergents que estan en l'agenda de Nacions Unides, per tal de que esdevingui l'espai virtual amb diversitat, pluralitat i no discriminatori cap a cap dona. Per últim, vull agrair a l'Institut Català de les Dones el suport a l'organització d'aquest acte i a les coordinadores del grup de treball de participació internacional per organitzar avui aquest acte que venim fent cada edició de la CCV, i també a les entitats que avui participen amb les seves ponències i experteses en l'àmbit que tractem, no? Que són aquestes resistències i creació d'agendes per lluitar a l'àmbit internacional, però també en el local. Per part del Consell participa la secció de dones del Col·legi Oficial d'Enginyeria Informàtica de Catalunya, amb Carina Givert, per part del diari feminista Cristina Pulido, i també doncs, comptem amb dues entitats convidades a les que volem agrair especialment la seva participació, que serien la Red Internacional de Periodistes amb Visió de Gènere i Digital Fems. Us emplaço per això a seguir aquest debat o recuperar-lo quan pugueu fer-ho, si no podeu seguir-nos avui, i reivindicar juntes els nostres drets arreu del planeta, compartint tant l'agenda internacional com la d'avui, així com enfortir la lluita des de l'espai local. El treball plegades a favor de la igualtat de gènere a nivell associatiu, però també amb la complicitat que avui tenim, no? De la conselleria, dels governs locals i també internacionals, ens fa doncs, poder tenir capacitat per bloquejar tota aquesta amenaça, no? Que també tenim arreu, no? De la utilització de l'espai virtual a les nostres vides. Gràcies, i jo no m'allargo més. Dono la paraula a la companya que moderarà l'acte i us presentarà a les participants. Bona tarda. Agrair molt especialment les quatre panelistes que ens acompanyen al llarg d'aquest debat, un debat que l'hem dividit en dos blocs. D'una banda, volem conèixer la situació de partida de cada un dels àmbits que tractarem, i en el segon bloc el que volem és acostar-nos, conèixer aquestes estratègies necessàries per revertir cada una de les situacions diferents, no? En total seran 15 minuts per panelista, per tant esperem disposar d'un temps per formular preguntes, i amb això ja iniciem el debat. Dic que aniré presentant a les panelistes a mesura que vagin intervenint.
En primer lloc, ens acompanya la Carina Gibert, és catedràtica i directora del Centre de Recerca en Ciència Intel·ligent de Dades i Intel·ligència Artificial de la Universitat Politècnica de Catalunya. És llicenciada i doctora en informàtica amb les especialitats d'estadística computacional i intel·ligència artificial, vicedegana de Presidència per la Igualtat i Ètica del Col·legi Oficial d'Enginyeria Informàtica de Catalunya, COEINF, membre del Comitè d'Ètica de Dades del Govern i de l'Estratègia Catalana d'Intel·ligència Artificial i membre també del Consell Nacional de Dones de Catalunya, ja que és la presidenta de Dones COEINF, una entitat que recentment va entrar en el Consell. Carina, això és una petita part del teu currículum. Ets experta, com dèiem, en intel·ligència artificial. Per tu el dia a dia és fer pedagogia sobre la necessitat de reduir la bretxa digital. I, per tant, la primera pregunta seria si ens pots dir com estem a Catalunya i també en comparació a nivell europeu. Doncs, moltíssimes gràcies, honorable consellera, vicepresidenta del Consell. És per mi un honor molt gran poder estar avui aquí compartint aquestes idees. M'han demanat que comparteixi pantalla i ara mateix comparteixo la petita presentació que he preparat al respecte. Crec que l'hauríeu d'estar veient en pantalla. Sí? Sí? Ok. Doncs en el primer bloc m'han demanat que parli d'escletxa digital a Catalunya. Nosaltres estem en aquest moment en un canvi de paradigma social que el 2018 l'Organització de Nacions Unides justament declara que hem entrat a la societat digital. Això vol dir que estem en un món on tot es digitalitza, bàsicament, no? I això és un canvi que ha pogut tenir lloc. No? Muta? No? A l'esquerra. Sentim bé. Llavors, aquest canvi l'hem pogut fer justament pel desenvolupament tecnològic tan gran que hi ha hagut en els darrers anys amb les diferents tecnologies que aquí dibuixo, i això ha permès que la intel·ligència artificial operi com una cosa, a mi m'agrada parlar de disclosing the complexity, no? O sigui, és una tecnologia molt potent. La consellera parlava abans de les grans oportunitats que ens planteja la intel·ligència artificial com a eina per penetrar en aquells processos tan complexos que no comprenem fàcilment, i amb aquesta tecnologia podem arribar a avançar moltíssim, no? A Catalunya tenim encara, que és un dels territoris més desenvolupats del món, tenim problemes d'accés i d'escletxa digital dels dos tipus, de la d'accés a dispositius i de la de coneixements. Aquí hi ha algunes dades que parlen, per exemple, com el 2021 teníem gairebé la meitat de la població vulnerable sense accés a internet, que la manca d'accés a connexions i a dispositius no està distribuïda equitativament amb la població, i les persones grans i sobretot les dones grans pateixen moltíssim aquestes mancances, i que també per nivell de renda també hi ha uns efectes importants, però no només les persones amb problemes de renda o les persones de renda baixa tenen escletxa digital. I pel que fa a l'àmbit de les habilitats, doncs Europa marca que el 2020 hi havia gairebé una mica menys de la meitat de la població amb problemes d'habilitats digitals. I a Catalunya, durant la pandèmia, vam detectar pràcticament un 20% de la població amb escletxa digital, i fins a un 70% de les persones que necessitaven ajut econòmic durant la pandèmia no la van poder demanar perquè no s'hi van entendre amb les eines, que en aquell moment tothom estava confinat a casa i era tot digital, com si diguéssim, no? Dit això, la intel·ligència artificial ens rodeja per tot arreu: Alexes, GPSs, rumbes, controls, panells de control, per exemple, de potabilitzadores d'aigua o de grans processos industrials, realitats immersives, serious games, videojocs, cotxe autònom, tot el tema de disseny industrial, que, per exemple, les turbines dels jets es dissenyen amb intel·ligència artificial, i amb tants altres àmbits que ens ajuda i ens resol molt problemes, no? A dintre de Catalunya, l'àmbit és absolutament prometedor. Tenim fins a un 13% del PIB català de l'any passat que ve del sector digital, i s'espera un creixement anual
de fins a un 5%, això vol dir pràcticament 30.000 milions d'euros facturats i uns 175.000 llocs de treball. Fixeu-vos que en un any hem pujat pràcticament aquest 5% que parlàvem. I, a més, ens trobem en un sector de plena ocupació on només hi ha un 8,6% de dones tecnòlogues en posicions TIC en el sector TIC a Catalunya, on tenim una mancança de professionals enorme. De fet, aquest últim any hi ha hagut unes vacants de fins a 14.500 places a Catalunya que no s'han pogut cobrir d'àmbit TIC. I, per tant, això vol dir que tenim terreny franc les dones per ocupar i que és un dels poquíssims sectors on prendre posicions no implica desplaçar el patriarcat, perquè és que no hi és, no? Llavors, ells tampoc cobreixen la demanda i, per tant, això hauria de ser un espai d'oportunitat molt gran on moltes tinguéssim capacitat d'entrar. I això és un procés sostingut en el temps d'àmbit internacional. Fixeu-vos que en el 2021, a nivell global, faltaven 40 milions de professionals qualificats en l'àmbit TIC i s'espera que el 2030 en faltin 82,5 de milions de professionals TIC. O sigui, això és un espai d'oportunitat terrible per les dones que no ens hauríem de perdre i on estem molt mal posicionades. Això són dades de Catalunya de l'últim any. Com que no hi som, el que ens passa és que la tecnologia la desenvolupen els homes blancs sense cap discapacitat i, per tant, aquest és el color que té la tecnologia. El preu de no ser-hi fa, per exemple, que quan les grans tecnològiques entrenen una intel·ligència artificial per prioritzar currículums, no prioritza mai el de les dones, que quan ens posem un fons en les videoconferències semblem aliens, no?, perquè no ens retalla bé i aquests algoritmes només retallen bé els homes blancs amb els cabells curts, val? I això és un problema que explota amb la pandèmia, fa 3 anys i encara no l'ha arreglat ningú. Val? I és molt complicat perquè quan volem fer estudis de gènere, la IA encara no és capaç d'induir el gènere de les persones a través del nom i, per tant, necessitem que hi hagi el gènere a les bases de dades perquè puguem fer els estudis, perquè si no, no podem, no? I ens passen coses com aquesta, no? Que quan es dissenyen videojocs i els dissenyadors homes pensen en el concepte de guerrero, fan un búnquer que ara li fotran un casco i serà infranquejable i la desgraciada de la guerrera que l'acompanya va en pilotes a la mateixa guerra que va ell, no? Llavors, la perpetuació dels estereotips del patriarcat, això és molt perillós perquè els consumidors d'això són els nostres adolescents, o sigui que la feina que hem de fer aquí és immensa, no? Altres coses que ens passen, per anar més ràpid, és que, per exemple, hi ha hagut durant molts anys més lesions en dones amb els accidents de cotxe perquè tots els testos de seguretat del cotxe s'han fet amb maniquís masculins. Llavors, afortunadament, tot això es va detectant i es va corregint, però tenim una feinada per davant encara. Moltes gràcies, Karina. Tornarem després amb les estratègies. Des de Catalunya ens acompanya la Cristina Pulido. És professora investigadora del Departament de Periodisme i Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. A més, és una de les fundadores de Diario Feminista, mitjà online de l'Associació de Periodismo Feminista. És membre del Consell per a aquesta entitat i una de les coordinadores del grup de treball de dones i mitjans de comunicació del Consell. La Cristina, a més, és experta en el tractament de les violències masclistes en els mitjans de comunicació i tenint en compte que la CCW d'enguany tracta sobre la bretxa de gènere digital i també es parla sobre ciberassetjament. Cristina, quina és la situació a casa nostra sobre aquesta temàtica? Sí, demanaré... Ui, sí. Si em podeu fer co-host per poder compartir... un segon, és que em digui el PowerPoint. Podeu fer com vols per compartir? Jo crec que ja puc, no? A veure. Sí, ja està. Ho veieu? Sí. D'acord, doncs, en aquest primer bloc parlarem d'aquesta situació de l'esquerra i invisibilització i violència digital, sobretot. I en el segon, com ens ha dit abans l'Alícia, ja parlarem de com superar-ho, perquè sobretot hem d'establir un diàleg, és veure com podem contribuir per superar. Llavors, en un primer moment és recordar que estem encara en aquesta agenda del 2030,
I l'objectiu de desenvolupament sostenible 5 és de la igualtat de gènere i un dels subobjectius més importants és eliminar totes les formes de violència contra totes les dones i les nenes en els àmbits públic i privat, incloses la trata i l'explotació sexual i altres tipus d'explotació. No? En aquest sentit, el nostre grup de dones i mitjans, com bé ha dit Alicia, ja vam fer una primera revisió de com estava la situació de les dones mitjans, sobretot en l'àmbit digital, i la violència en aquest sentit, doncs ja fa gairebé 3 anys. No? En aquest moment estem acabant la revisió d'aquest document enguany i estàvem esperant també les conclusions que aneu a extreure durant aquesta setmana per poder incloure, no?, algunes recomanacions que es diguin. Però sí que una de les coses que vam veure molt clarament és que hi havia moltes recomanacions, hi havia moltes formes de poder aportar, hi ha evidències científiques, d'impacte social, hi ha de tot, però el que cal és també avaluar, avaluar els resultats i l'impacte social perquè no repetim errors i podem anar cap endavant. No? En aquest sentit, sí que voldria destacar algunes dades i així ho tenim present, que la violència digital que està generant és molta també participació que es va silenciant. Per por a aquesta violència digital, moltes dones, tant joves com més grans, deixen de participar. Perdona, Cristina, perdona, aquí no estem veient. Si pots compartir la pantalla completa. Ah, d'acord, no us havia compartit. No està veient. No, veiem el PowerPoint sense la presentació, com si diguéssim, parat, saps? I ara? Ara sí. Sí, ara sí. Vale. Ara sí. I si passo, a veure... Vale. Se'm queda bloquejat. Bueno, tenim problemes avui, no passa res. És una reflexió a fer. A veure, ara sí, no? Veieu com passo? Sí? Vale. Doncs el que estava dient és que els estudis ens diuen, i també ens passa en el nostre país, evidentment, és com la por al ciberassetjament digital acaba afectant a la igualtat, evidentment, perquè moltes dones, tant joves com més grans, estan deixant el món digital per por de rebre aquest tipus de violència. De fet, en els últims estudis, per exemple, aquest que us recomano per si esteu interessades, el Free to be Online, ja ens deia com el 58% de les noies joves havia experimentat assetjament online. I penseu que sempre els estudis de violència solen donar les dades que se saben. Moltes persones no ho diuen, no? I sempre és major que el que surt en les dades, d'acord? I en aquest sentit, els resultats que hem de tenir en compte és que, i això ens afecta a nivell global i també al nostre context, com deia, que més de la meitat de les noies joves entrevistades havien patit aquest abús online. Una de cada 4 tenia les mateixes conseqüències psicològiques que s'hagués passat físicament. I un dels resultats que més està preocupant és que aquest tipus d'assetjament online està silenciant la veu de les noies, no? O sigui, el que us deia, no? Com un tipus de represàlia, diu, per què estaré en aquest món que no m'està ajudant pas, no? I en aquest sentit, una altra de les dades que tenim a l'abast és que precisament que més d'un 81%, per exemple, als Estats Units han rebut aquest assetjament. I una de les formes que també s'està rebent més a part de les xarxes socials són els missatges directes, no? El que t'arriba directament amb vídeos, amb amenaces, inclús de mort en els pitjors casos. No? Dit això, també perquè tinguem clar, no?, quin tipus de què estem parlant, quan estem parlant d'aquest assetjament digital que ens està passant als mitjans, doncs podem portar tant el tema de grooming, a també assetjament per part de persones, no?, que no volen que hi hagi aquesta diversitat, com dèiem. També hi ha violència generalitzadora. Veurem com va tot aquest tipus d'assetjament hi ha, o d'altres qüestions, com podem veure, és el doxing, que és revelar informació privada i posar en perill a la persona per donar aquestes informacions on no es pugui localitzar les persones. Tot el que és la sextorsió, que és les amenaces, no?, de vídeos sexuals no consentits, no?, per distribuir, que està molt habitual, com ara parlarem també,
tot el que és el trolling, no? Que és l'amenaça constant, i com un dels temes que ara també s'està posant sota, no? Davant la taula és les deepfakes. Les deepfakes, com sabeu, són les fakes que s'utilitzen com a vídeo, d'acord? Per, d'alguna manera, crear informació falsa. Això li va passar a la Kate Isaacs, que és una activista britànica molt coneguda, que fa campanya contra tot el tema de pornografia no consentida, que en realitat són violacions sexuals, agressions sexuals, d'acord? I a ella li van fer doncs, aquesta campanya violenta, digital, que va ser una deepfake de posar la seva cara en un vídeo porno i distribuir-ho per totes les xarxes. El preocupant no és només aquesta agressió, sinó va ser la reacció de les persones, on en lloc de recolzar, en alguns casos, doncs, assetjaven encara més a la Kate Isaac. I aquelles persones que també recolzaven a Kate Isaac també eren d'alguna manera atacades, com podem veure. No? Per què? Perquè hi ha també aquestes campanyes difamatòries en línia, molt, molt cruentes i molt violentes, en línia contra les persones que donen suport a les víctimes de violència de gènere. I en aquest sentit, la violència de gènere aïlladora, que ja està recollida a l'última modificació de la llei, com sabeu, de violències masclistes, és tan important. Per què? Perquè si no protegim a qui ho protegeix o a qui dona suport a les violències, aquest segle de violència mai acabarà. No? I les conseqüències per a les víctimes que veuen com ataquen també qui les defensa, doncs anem augmentant i multiplicant les conseqüències en la salut i en tot. No? I aquí, i amb això acabo en aquesta primera part, volia aportar una de les reflexions que ha hagut aquest cap de setmana. El passat diumenge va haver una concentració organitzada per la Federació de Dones de Badalona i amb suport de la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere a Badalona, justament per donar suport a la família i a la nena de Badalona que va patir l'agressió sexual al centre comercial Mar. No? En aquest sentit, us volia aportar, no? com tot el segle de violència la tenim present tant la part física com l'online. I, de fet, els agressors van gravar, d'alguna manera, tot l'acte d'agressió sexual que van fer a la nena, d'11 anys, repeteixo, 11 anys. I aquest vídeo va circular. Moltes persones ho van veure, no només els menors, sinó també persones adultes. I, com deia Rocío de la Federació de Dones de Badalona, és que és molt greu, no? que aquesta violència fos gravada, difosa, perquè és reproduir de nou l'agressió i que ningú s'atrevís a denunciar als Mossos. I el germà que va anar a denunciar, va ser valent, i va anar als Mossos a denunciar perquè aturessin aquesta agressió que estava sent inclòs compartida, va rebre amenaces de mort al jove. No? Llavors, aquesta violència generadora digital evidentment també s'ha d'aturar, perquè si no l'aturem no podem avançar. I per això és tan important el suport pioner que es va fer el passat diumenge a la plaça de President Tarradellas a Badalona per dir-li que tenia el nostre suport i que continuàvem allà. Perquè és com deia, no? Deia Rocío, com deia, no? Que no podem continuar normalitzant aquesta violència digital dintre dels nostres entorns, perquè tot està relacionat i els mitjans de comunicació tenen un paper fonamental. I aquí, en aquesta segona part, aquest paper fonamental que tenim els mitjans de comunicació el diré després. Gràcies, Cristina. Estàvem aquí precisament a Nova York quan ens vam assabentar d'aquest atac brutal amb una nena d'11 anys i també ens ha agradat molt veure, i com no podia ser d'una altra manera, tot el suport de les entitats de dones que es van concentrar a Badalona. Vosaltres també hi éreu i moltes altres entitats del Consell. No? Gràcies també per acostar-nos als diferents tipus de violència online i, com deies, doncs ja passarem després a veure les estratègies.
Ara és el torn de la Rosa Maria Rodríguez Quintanilla. Ella és llicenciada en Periodisme, Relacions Públiques i maestria en Comunicació Acadèmica per la Universitat Autònoma de Tamaulipas, a Mèxic. És diplomada en Comunicació i Gènere per la UNAM i per la CIMAC. Té més de 30 anys d'exercici periodístic. És fundadora de la Xarxa de Dones Periodistes de Tamaulipas. En l'actualitat forma part també de la coordinació col·legiada de la Xarxa Internacional de Periodistes amb Visió de Gènere, que està formada per dones periodistes de més de 30 països, fonamentalment de tot el continent americà. Bon dia, Rosa Maria. A Catalunya hi ha un treball de suport molt important a les defensores de drets humans, que moltes vegades també són periodistes, no? A més, a Mèxic teniu el trist rècord de ser el país que no està amb el que és amb guerra com la coneixem, no? I on assassinen més periodistes en l'exercici de la seva professió. Així que les violències contra les professionals, també ho deia la Cristina, no? Les violències contra les professionals fan que moltes històries es silenciïn, no? I d'alguna manera també, clar, evidentment atempta contra les democràcies. Com viviu aquesta situació de violències les periodistes i en concret aquest augment de les violències online a Mèxic? I també m'agradaria preguntar-te si aquesta violència online es manifesta i com es manifesta de manera diferenciada entre homes i dones. Gracias, Alicia. Antes que todo, agradezco al Consejo Nacional de las Mujeres de Cataluña por invitarnos a ser parte de esta reflexión en este marco del 67 periodo de sesiones de la Comisión Jurídica y Social de la Mujer de Naciones Unidas. Saludo a todas las personas que hacen posible este evento, a las ponentes, asistentes. Sí, efectivamente es lamentable la situación de violencia que afecta a las mujeres periodistas en México. Y bueno, evidentemente esta violencia tiene un alto componente de género en nuestro país, al igual que en el resto del mundo cuando hablamos de violencia contra las mujeres en general y en este caso en particular contra las periodistas. Tal como lo exponían aquí hace un momento, el espacio digital y las redes sociales, el internet, constituyen un medio fundamental para que podamos expresarnos, informarnos, comunicarnos. Y también hay que decirlo, ha facilitado nuestra conexión y el fortalecimiento de movimientos feministas. Esto también está ocurriendo en México. En el internet, las mujeres también estamos expuestas a las violencias que pretenden silenciarnos o inhibir nuestra participación en el debate público y que, por supuesto, son una amenaza, que amenazan con profundizar estas desigualdades. Hoy las plataformas digitales se han convertido en facilitadoras de gran parte del acoso en línea contra las mujeres periodistas en México y esta violencia generalmente, como les señalaba hace un momento, tiene un componente de género. Sobre todo es víctima de violencia sexual, amenazas de abuso, de violación, de exposición de imágenes, de invasión a su privacidad, brutales campañas de desprestigio, también ataques directos contra su familia, las familias de las periodistas. La violencia digital contra estas periodistas, pues es una prolongación de la violencia de género que vivimos cotidianamente, de las desigualdades y la discriminación estructural que se enfrenta en todos los países y que también han migrado evidentemente a los espacios digitales. Esa violencia la padecemos en general, pero con una mayor crudeza las periodistas, las defensoras de derechos humanos, las mujeres que participan en política. Y esto no es casual, es el contexto social y patriarcal que nos sigue diciendo que el espacio público no es para las mujeres. Un estudio del Instituto Nacional de Estadística, Geografía e Informática reveló que en el 2021 casi 10 millones de mexicanas vivieron alguna situación de acoso en línea y que la población usuaria de Internet que fue víctima de ciberacoso aumentó del 2020 al 2021.
En el caso de las periodistas, no estamos ajenas a esta realidad. Evidentemente, la violencia en línea contra las periodistas es un problema que ha aumentado de manera drástica en los últimos años y tiende a empeorar, no solo en México, sino en todo el mundo. Encuestas tanto de UNESCO como de distintas organizaciones realizadas antes y después de la pandemia nos han revelado que la violencia contra mujeres periodistas aumentó más del 200% en los últimos 8 años. Es decir, que al menos 7 de cada 10 mujeres periodistas hemos sufrido violencia digital y con un claro propósito de los agresores, que es acallarnos, silenciarnos, intimidarnos, desacreditarnos, apagar las voces de las mujeres que deciden expresarse. Las periodistas en México, como las del resto del mundo, viven principalmente esa violencia física, sexual y contra nuestras familias, que esto hay que señalarlo porque es muy evidente que cuando se trata de mujeres periodistas, la violencia también va dirigida a nuestras familias. Se estima que en al menos el 20% de estas periodistas que han sufrido ciberacoso, la violencia se materializó, es decir, que la violencia no se quedó en el ciberespacio, sino que los agresores concretaron sus amenazas y que al menos 13% de ellas recibieron amenazas contra su familia o personas allegadas. La mayoría de las periodistas no denuncian ni hace públicas las agresiones que sufren. Muchas de ellas optan por la autocensura, por dejar de interactuar en línea, optan por un perfil bajo e incluso hay quienes dejan de ejercer el periodismo para no poner en riesgo a su familia. Observamos que hay renuencia en las empresas periodísticas para reconocer la gravedad de este problema que significa la violencia digital. Pero no quisiera sobrepasar el límite de tiempo. En un momento más comentaremos más sobre la situación. Gracias. Sí, sí. Muchas gracias, Rosa María. Volveremos después. Nos has enmarcado el contexto en el que trabajáis las periodistas en México, con ciertas diferencias en otros países, evidentemente. Volveremos luego a ver qué estrategias hay que buscar y que conseguir, ¿no? Perdoneu, ara m'havia passat al castellà. Ens acompanya aquí, a Nova York, la Thaís Ruiz de Alda. Ella és fundadora i actual directora executiva de Digital Femmes, una entitat sense afany de lucre que dona serveis relacionats amb la diversitat i les polítiques de gènere, empreses tecnològiques, administracions públiques i organitzacions. Thaís ha desenvolupat tota la seva carrera en l'àmbit digital i tecnològic des de l'any 1999 i com a formació és llicenciada en dret, té estudis de postgrau i de doctorat en teoria política i polítiques públiques a la Universitat Pompeu Fabra i també forma part del Consell Nacional de Dones de Catalunya, representa doncs, a Digital Femmes. No? Bon dia, Thaís. Gràcies per acompanyar-nos aquí. Has participat en el baròmetre a Donatech, que en breu es presentarà a Barcelona i a més ens has dit que després ens convidaràs i ja ens ho explicaràs, no? Però primer de tot, ens podries fer 5 cèntims d'aquest baròmetre, d'aquest treball que heu realitzat? Sí, bueno, primer de tot, gràcies per convidar-me. Segon, estic abrumada per parlar d'això després d'haver sentit tot el que li passa a les companyes. No? Sembla jo que estic emocionada sempre que escolto les històries de periodistes i professionals mexicanes, em quedo espantadíssima. Bueno, dit això, ja contesto la teva pregunta. A veure, m'ha fet il·lusió que la Karina també estava utilitzant dades. O sigui, un dels problemes que tenim en general les dones és que tota la creació d'informació basada en dades, no? Moltes vegades no conté una perspectiva de gènere, de vegades hi ha dades sense diferenciar el sexe o el gènere, moltes vegades, i d'altres vegades que tot i que hi hagin dades que sí que agafen aquesta diferenciació, no tenen una perspectiva de gènere. I de vegades això ens genera una lectura no correcta de la realitat. No? I dintre d'aquesta
paranoia que m'he pres com una cosa personal, no? De dir, bueno, nosaltres necessitem tenir dades i en concret, quan parlem del món tecnològic, necessitem tenir moltes dades per esbrinar què està passant realment, no? Perquè deia la Carina i també s'ha parlat, hi ha una mancança de dones d'entorns tecnològics, que tothom ja ho sabem, per activa i per passiva, que comença des dels 5 anys, quan les nenes ja identifiquen que no són tan tal, segons no, les publicacions que ha fet la revista Science i que tothom ja més o menys coneix, no? Les nenes es perceben com menys intel·ligents, menys aptes per un pensament computacional, que és una cosa que des dels 5 anys ja no sé com ho hem fet tan malament, però ja hem esbiaixat de la visió que tenen les nenes i els nens sobre el potencial que tenim les dones com a tecnòlogues, no? Llavors, dintre d'aquest marc, des de Digital Femmes vam dir necessitem tenir moltes dades, quantes més millor. I vam treballar de la mà de la Comissió de la Dona TIC del Cercle Tecnològic per veure si podíem aconseguir recol·lectar dades del sector TIC català de les empreses, a partir de totes les empreses que formen part del Cercle Tecnològic. Com sabeu, doncs és una agrupació d'empreses, de les empreses més importants i no tan importants que hi ha a Catalunya i que exerceixen funcions en l'entorn TIC, no? I vam posar en marxa una enquesta que vam tenir que fer dues rondes, diguéssim, perquè no hi havia manera de fer una recol·lecció de dades prou potent. I això es presenta el dia 23 de març al CCB, ja està per avui, començaven justament per xarxes a compartir la URL del registre, que bé, si podeu anar, doncs estarà molt bé, per donar suport a aquesta iniciativa que el Cercle Tecnològic ha dut a terme a partir d'aquesta comissió, no? I en aquest, llavors, aquest informe el que al final està fent és fa una pinzellada de què està passant dintre de les empreses tecnològiques catalanes a efectes de lideratge femení en entorns TIC, de perfils tècnics que es desenvolupen, o sigui, que tenen lloc dintre de les empreses TIC, perquè m'ha agradat això, Carina, perquè al final estem parlant de dintre dels entorns tecnològics hi ha més o menys un 25-30% de dones, però que aquestes dones no són el treball qualificat tecnològic, sinó que exerceixen altres funcions, recursos humans, marketing, operations, finances, el que tu vulguis, però de crear tecnologia n'hi ha poques, no? Llavors, era un dels objectius, tenir dades ja de font primària, empreses tecnològiques catalanes que aquí ens diguin quantes dones estan creant tecnologia. I després també hi ha una aterrada en com estan duent a terme les empreses catalanes la captació de talent i la promoció del talent segons el sexe de les persones i què passa quan hi ha un home que lidera aquest procés o una dona. Te lo dejo en alto perquè no es pot dir res més, però això sí que es veurà i es publicarà la setmana que ve. Això és un dels dos treballs que nosaltres hem intentat fer. Tenia un PowerPoint aquí, la mar de mono, però dona igual perquè ara ja entre que lo ponen o lo quitamos no fa. Que és un altre informe que vam fer a nivell estatal també per conèixer el punt de vista de les dones que treballen en el sector. O sigui, el paròmetre de la dona TIC que es presenta en la CRE és un punt de vista des de la corporació, des de les empreses. Què fan les empreses? I quines diferències hi ha quan les empreses les lideren homes o dones, no? I, per una altra banda, vam fer aquesta enquesta nacional, estatal, que vam contestar el 40% de totes les respostes, més o menys era Catalunya, o sigui que està bastant bé representada. I aquí el que nosaltres volíem saber era exactament tu com, o sigui, a ti què t'ha passat, tu quan cobres, o sigui, tu quan t'han promocionat. I bueno, doncs en aquest PowerPoint tan mono que després potser podem fer arribar, doncs hi havia uns resums que també va tenir bastant impacte, diguéssim, mediàtic. I en aquesta, les conclusions bàsicament d'aquest informe també són que les dones que treballen en entorns tecnològics són promocionades molt menys. No, és que no quiero compararlo con lo otro perquè si no estic fent spoilers de l'informe de la setmana que ve. Però diguéssim que coincideix bastant. O sigui, les dones que treballen en entorns tecnològics, les dones tecnòlogues, se senten que no són promocionades igual i els ràtios, diguéssim, el percentatge és molt semblant al que les americanes i angleses han
també, diguéssim, han tornat, o sigui, ens han confirmat les seves enquestes. Aquesta enquesta està molt basada en dues enquestes que han fet a Women in UK, o sigui, Tech in UK i Girls, no m'acordo, Girls no sé quantos, també americana. O sigui, hem intentat replicar, diguéssim, les mateixes preguntes per tenir respostes comparables, no? Entre les americanes i les angleses. No n'hi ha molts informes més, diguéssim, ara a nivell ni nord global ni sud global. Encara no ens ha donat temps a totes les dones. Tot això nosaltres ho vam poder fer també ens van presentar un premi i ens van donar, diguéssim, calerons per fer aquesta investigació, i després sí que hem buscat també recolzament d'empreses, que és l'altra cosa que hem de fer les dones tecnòlogues, buscar aliances amb el sector privat, jo crec, no? I les administracions. Però, bueno, bàsicament, aquest informe de les dones que treballen al sector estan parlant de les poques polítiques de diversitat que hi ha. O sigui, quasi 6 de cada 10 no saben a qui han de recórrer a la seva empresa perquè no saben qui és el responsable o la responsable de les polítiques de diversitat, que dius, hombre, 60% és bastant, no? Un 22% ha patit assetjament sexual al llarg de la seva carrera, i un 5% ha dit que no volia contestar. A mi em sembla que en els entorns on hi ha una masculinitat tan omnipresent, que no hi hagi polítiques de diversitat, que no hi hagi polítiques de conciliació, que no hi hagi un emparo a aquestes dones, genera elements tòxics de masculinitats que al final, doncs, 22% és molt alt. És molt alt. És molt alt de situació. I més coses que no m'enrotllo, que si no, no dona temps. Gràcies. D'alguna manera, veiem els mateixos problemes en molts sectors, no? O sigui, els mateixos problemes per dones, no? M'hauria agradat preguntar-te, quan parlaves de quantes dones creen tecnologia, però m'imagino que m'hauré d'esperar el 23 de març al CCCB, no? Per tant, ens veurem allà, perquè realment la curiositat és gran. Ara, gràcies. Tornem a la Carina Gibert. Parlàvem, doncs, d'aquest segon bloc, que serien les estratègies. El que passa que, recollint informació que havies dit tu, a mi m'ha sobtat, i positivament, el fet de que hagis dit que Catalunya és un dels territoris més desenvolupats. No caldrà, potser no ens calen prou estratègies per aconseguir més coses, si sembla que ho tenim, no? Però hi ha aquesta falta de nenes, i també ho apuntava ara la Thaís, no? Aquesta falta de nenes ja des de ben petites en els estudis tecnològics, quines són les estratègies que s'haurien de portar a terme? Espera, que no trobo la... No, la presentació sí. No trobo la sessió. Aquí és aquesta. Moment. Ah, perquè ja estic compartint pantalla. Val. Ja estem. No, però no estem. Ara sí, no? Val, perdoneu, eh? No, sí, home, des del punt de vista tecnològic, Catalunya és un país bastant pioner i estem bastant ben situats. Això no vol dir que tinguem molta feina per fer i molta feina per resoldre, eh? Llavors, recupero la meva penúltima transparència una mica per cobrir el forat que ha deixat en alto la Thais. Ella es quiero ver. Ella ens donarà dades noves i actualitzades. Les últimes que tenim nosaltres és que del baròmetre de CTECNO de l'any passat és que hi ha a l'ordre d'un 30% de dones al sector digital, de les quals només 8,9% són dones tecnòlogues ocupant posicions de tecnologia. I el que hi ha la diferència és tot això, secretàries que contesten al telèfon, les que fan neteja, les de recursos humans, les de comunicació, que solen ser sectors molt feminitzats a les empreses i que, clar, no fan tecnologia, encara que estiguin a l'àmbit tecnològic. Jo aquí he fet una mica de resum de les recomanacions que vam enviar a la declaració de 8 de març del Consell, que s'envia a la ONU cada any, com si diguéssim, i que aquest any em van encarregar que la preparés una mica, no?
I jo crec que això és un problema polièdric, global, que ens esquitxa a tots i on cadascun té un rol diferent per resoldre'l, però ningú se'ns escapa. O sigui que aquí hi ha recomanacions i estratègies que hauran d'entomar els governs, el sector educatiu, el sector empresarial, el sector professional, i aquí estic parlant dels professionals, cada un amb si mateix, però també les associacions de professionals, els medis de comunicació, les famílies, i WE3, que m'ho acabo d'inventar, WE Women Worldwide. O sigui, nosaltres hauríem de ser els agents del canvi que anem apretant a tots aquests perquè cadascú faci el seu paper aquí, perquè si no fem que cadascú faci el seu paper en aquesta auca, això no ho resoldrem. Val? Llavors, nosaltres, la primera cosa que hem de fer com a dones és ser-hi, és ser en aquest espai digital, des del despatx i des de fora del despatx, perquè per desgràcia sabem encara, jo sé que aquesta és una cosa molt controvertida, però per desgràcia sabem encara que en aquest món del treball encara tan patriarcal, la major part de les decisions rellevants es prenen fora del despatx. I quan les dones pleguem a les 5, ens cau el boli perquè anem corrents a buscar els nens al col·le, ja ens hem perdut la pròxima direcció general del següent departament, que no sé. Que hem de lluitar perquè això no sigui així, evidentment, però mentre és així, és important que formem part també d'aquest espai informal on encara es prenen tantes decisions. Des del punt de vista del govern, aquesta feina que s'està fent en aquest moment de potenciar la llei d'igualtat i fer que es compleixi és una de les coses més importants, que és una gran assignatura pendent que tenim per cobrir. Penso que des del govern s'hauria de fer també una feina important d'endreça, perquè en aquest moment hi ha molta gent fent coses i estem tots una mica cap aquí, cap allà, tothom fa el que pot, no? uns buscant el govern, els altres el sector privat, i és com, bueno, està bé, fent bullir l'olla, es fa molta feina petita, però jo crec que per tenir una incidència de transformació gran estaria bé que des de les institucions oficials, com si diguéssim, ens ajudessin a guanyar potència, no? I l'altra cosa que és important és, d'alguna manera, jo penso, formar. Jo penso que això és molt important. Formar amb perspectiva de gènere a tothom, homes i dones, perquè també tenim moltes dones que, com que no estan formades en perspectiva de gènere, pateixen vulneració i no la detecten i no se'n donen compte i la van assumint sense saber-ho. No? Nosaltres, en aquest sentit, hem intentat fer feina, o sigui, la generació de cultura general de tecnologia per empoderar el ciutadà, jo crec que també és important, i en aquest sentit oferim aquest curs que és gratuït i que ha estat premiat per persones que no tenen coneixements tecnològics i que en aquest moment, la setmana passada, va entrar en els 1.000 participants i estem bastant contents. També, des dels governs, jo crec que és important que ens ajudin a obrir canals per fer aquest reskilling i aquest upskilling i aquesta generació de talent femení. Nosaltres, des del Centre de Recerca en IDEAI, tenim aquest Top Rosies Talent, que el que fa és injectar noies molt joves que estan començant les seves carreres professionals de 20 en 20 cada any en el sector tecnològic, i n'agafa algunes que fan reskilling també, i ara hem obert una línia de cooperació internacional i estem incorporant saharauis i segurament vindran afganeses i ucranianes molt a poc, molt de pressa, vull dir, en aquest àmbit. I l'altra cosa que jo crec que des del govern ens podeu ajudar és a que les bases de dades incloguin de forma sistèmica tota aquella informació que nosaltres necessitem per poder estudiar els problemes de les dones, perquè no n'hi ha prou en posar el gènere de la persona. O sigui, tu vas al registre mercantil, no et pregunten si ets home o dona per registrar una empresa, perquè a més està en contra del principi de minimització de dades de la RGPD. Per tant, d'entrada no tenim gènere a la meitat dels llocs. Val? Però allà on tenim gènere, tampoc tenim altres indicadors que són rellevants per estudiar la problemàtica de les dones relacionada amb l'escletxa salarial. Per exemple, necessitaríem saber si la persona ha hagut de cuidar, quant temps ha estat cuidant, no? Tot això, si no hi és, i no hi és de forma sistèmica, doncs ve la Thais i fa un dia un estudi perquè no sé qui li ha finançat i s'ha acabat el bròquil. Fins que trobi un altre que n'hi financi un altre d'aquí 5 anys, no podrem fer el seguiment del problema. El que em refereixo és que aquestes dades s'haurien de recollir des de les institucions
I nosaltres hauríem de fer els anàlisis i els seguiments, però que això hauria de ser com un tractor que va sol, sense que no sé què munti un estudi específic de no sé quantos. No? Llavors això faria el canvi més important. I això jo penso que és les coses més grosses que des del govern podeu fer. Des de l'àmbit educatiu, per descomptat, hem de professorar, de capacitar els professorat antics, i aquest ciutadania els hi dona un certificat, per exemple, perquè si a l'àmbit del professorat li fa por la tecnologia, és molt difícil que puguin generar vocacions en nenes i en nens. No? L'altra cosa que ens sembla fonamental i que estem molt preocupats és que introduir el pensament computacional en els currículums dels nens des de molt petits hauria de ser un must, com aquell que aprèn a llegir. Per ser ciutadà digital has d'aprendre a tenir pensament computacional. I nosaltres no pensem que això pugui passar mentre la competència digital és una competència transversal que està allí, que s'aprende per osmosis, de la mateixa manera que no hem eliminat la llengua com a assignatura específica, encara que la fem servir a totes les pràctiques que fem amb les altres assignatures, les competències digitals, si volem ser una societat digital, que això no ho podem parar, haurien d'estar en el seu lloc també. I l'altra cosa és que no tenim cap dada, i això penso que és importantíssim, de quantes nenes hem impactat amb totes aquestes accions de gènere que fem, que han decidit, jo vull ser tecnòloga, i s'han trobat que no han pogut accedir al batxillerat tecnològic, que han volgut fer una opció amb un grau tecnològic i no han tingut plaça, que han volgut entrar a un màster tecnològic i no han pogut. No? Llavors, a quantes impactem que despertem i que cauen pel camí perquè no, això, no tenim dades de res de tot això. I penso que és molt important treballar en aquesta direcció. No? I des del punt de vista de la universitat, per exemple, és molt important, jo penso, despertar mentories d'inserció laboral a les noves tecnòlogues, que es troben molt soles i s'ha de tenir molt de garre per poder aguantar una carrera tecnològica en un entorn tan masculinitzat, no? Muntar xarxes d'alumnes, que penso que això és una cosa que dona molta força. Tenim l'evidència del Toprosis, que les enxarxem i totes se senten molt soles en aquestes primeres feines i totes estan encantades de tenir aquesta xarxa que les permet, com si diguéssim, aguantar en aquest desenvolupament professional, no? I, per descomptat, implementar les polítiques de gènere entre el professorat i amb l'alumne. Des de les companyies, doncs, necessitem que desenvolupin polítiques de contractació de dones. I això passa per canviar des de ja la manera com redacten les ofertes de feina que hi ha a les dones. I els hi resulta tan llunyant el sistema que fan servir per definir les posicions que ni es presenten. Les polítiques de promoció interna de les dones en aquestes estructures, per descomptat, necessiten polítiques de trencament del sostre de vidre, no? Hauríem de fomentar que totes aquestes empreses facin servir proveïdors tan paritaris com sigui possible, no? Vull dir que en aquesta política de con quien yo trabajo també s'hauria de tenir en compte això. I aquest canvi en els criteris de promoció, a mi m'agrada sempre posar un consell que és molt senzill d'implementar, que no s'està posant en marxa i que resoldria la major part de les desavantatges que presenten les dones quan se les està avaluant, perquè en general fem servir sempre criteris quantitatius de resultats, no? Quantos papers, quantos proyectos, quanto dinero, quantos clientes, quan no sé què. Només que tots aquests indicadors els dividíssim pel temps que les persones han estat actives treballant, tot l'impacte de les baixes de maternitat, de les baixes per cuidar el pare amb Alzheimer, de les baixes pel marit que s'ha trencat el peu, tot això deixaria de penalitzar les dones sistemàticament. No? Per tant, és un quotient, és un canvi molt petit que podria resoldre molts i molts problemes. Des del punt de vista de les associacions de professionals i de col·legis professionals, hem de treballar amb la deontologia del propi professional, no? I fomentar un desenvolupament de la tecnologia des de l'ètica per disseny, implementar la perspectiva de gènere per disseny, acompanyar aquestes professionals en aquesta carrera professional i intentar doncs, aquests espais d'influència política per poder canviar les coses. Els medis de comunicació tenen una responsabilitat gravíssima en tot això, perquè només que ens mirem els anuncis dels joguets per Reis ja és per plegar. No? Per tant, necessitem que des dels medis canviïn el discurs, deixin de fomentar el rol social, plaent, complaent,
obedient i no molest de les nenes, perquè al final tan fort és el missatge sistèmic que encara que nosaltres els hi diguem a les nenes que poden ser tecnòlogues, doncs elles volen ser infermeres, no? Al final, val? I l'altra cosa que és molt important que es faci des dels medis de comunicació és generar referents, posar dones que són tecnòlogues a la tele, en els espais públics, quan es fan actes que les que inaugurin, encara que no siguin la directora general i siguin la subdirectora, pugin i es vegin, etc. No? I des de les famílies també és molt important el que es fa. Eh? O sigui, Sevilla en aquest moment té un programa que és l'Empoderatic, i ha detectat que les estudiants d'enginyeria informàtica tenen l'autoestima a dalt de tot, que el 90% d'elles han rebut pressions per no fer informàtica de la família, dels veïns, dels companys, dels mestres, de jo què sé, al llarg de la seva vida no sé quantíssimes vegades, fins a l'extrem que algunes d'elles han començat filosofia i només les que han tingut la força de passar per sobre d'aquest missatge han arribat a la facultat. I jo em pregunto, quantes bones enginyeres informàtiques hem perdut perquè no han tingut tanta autoestima i no han pogut vèncer aquesta pressió de sistema contra la que des de les famílies hem de treballar d'una manera absolutament nuclear, perquè si no, tot el que fem des de fora no serveix per res. I per descomptat, no? O sigui, tot aquest procés educatiu intern a les famílies sobre el rol de la nena i del nen, aquí hi ha un nen que para la taula, no? Però doncs això, eh? Els regals que fem per Reis, totes aquestes coses juguen en com les nenes s'imaginen de grans. I això, si nosaltres fomentem el rol de la nena princesa, és molt difícil que després vulgui ser enginyera. I bueno, ja heu vist abans que necessitem dones enginyeres com el pa que mengem, eh? Moltes gràcies, Karina. Les demandes, ja hem vist que les demandes són moltes en diferents àmbits. T'he de dir que quan parlaves aquestes demandes al govern, he vist la honorable consellera que prenia nota, o sigui que això ja és un primer pas. Bé, el torn de la Cristina Pulido. Des de Catalunya, parlaves abans del ciberassetjament en general cap a les dones i especialment també cap a les dones periodistes. Doncs ja que vèiem, i també ho deies, no?, que silencien aquestes històries, no?, i que atenten contra la llibertat d'expressió. Us demanaria també, si podem anar una mica ràpids, perquè ja portem 50 minuts de debat, ens queden encara 3 companyes per intervenir, i quines serien les estratègies? D'acord, ara sí, intentaré anar a cop de titular, vale? Vaig a compartir. Va, m'havia quedat en aquest punt, sí, veieu bé? Vaig a veure si... Es veu bé? Sí? Es veu bé? Sí? D'acord. Doncs ens havíem quedat en aquest punt i recollir una mica, evidentment, coincideixo amb la companya que els mitjans de comunicació tenim un paper fonamental. De fet, el problema, no?, és que els mitjans de comunicació tenen una capacitat socialitzadora, no?, i una influència en com aprenem, com ho sabeu, la societat, les relacions, tot, que, per tant, segons el tractament informatiu que fem, estarem promovent assetjament o estarem justament promovent doncs, espais lliures de violència. No? I aquesta és la nostra responsabilitat. Quin és el problema? Que ens trobem que els mitjans que publiquen informacions falses, per exemple, ens hem trobat, o difamacions contra les víctimes de violència sexuals o víctimes de violència de gènere, això ha estat habitual. És veritat que en els últims temps hem anat millorant, i això cal dir-ho també, però encara ens anem trobant en aquest tipus de pràctiques, malauradament. Altre dels problemes és que hi ha mitjans que no tenen com a font principal les evidències científiques, sinó els bulos en gènere. Per tant, tornem a fer aquest cercle. Ja se sap, no? Si mirem quines són les evidències científiques, sabem quines són aquelles que donen millors resultats. És qüestió de posar-ho. I el paper dels mitjans de comunicació és donar-ho a conèixer a la ciutadania, perquè cadascun des del seu àmbit pugui aplicar-ho. I l'altra és la invisibilització de les dones científiques
a major impacte internacional en prevenció de violència de gènere. Coincideixo amb la companya anterior que ha dit, no? Per què no hi ha aquestes expertes tecnòlogues doncs en aquestes taules, aquests referents, que és tan important, no? I jo coincideixo amb ella. En el cas de la prevenció de violència de gènere, també. A vegades no tenim en compte des dels mitjans doncs aquelles persones que més estan contribuint, no? I ara, per anar ràpid, conjuntament amb la Xarxa Europea de Dones Periodistes vam fer aquesta investigació, mitjans de comunicació i erradicació de les violències masclistes. Ara mateix estem fent la segona part, per tant, tindrem resultats segurament cap a l'estiu. I dir-vos simplement com aquesta realitat no és algo que diu Cristina Pulido, sinó que ja estan en les evidències científiques i també en la pròpia realitat de les professionals que també ho saben identificar. Quan hem preguntat si havien vist notícies que s'havia justificat i banalitzat la violència masclista, hem vist que més doncs, d'un 80% ha dit que sí. Si coneixem on s'hagi qüestionat la víctima, notícies també arribem a més del 80%. Si coneixem notícies on s'hagi difamat la víctima, també és el percentatge, si comptem si bastants i si alguns, és enorme. Si coneixen casos de notícies on s'hagi justificat l'agressor, també ens trobem que és més del 80% de persones que coneixen casos de notícies on s'està justificant l'agressor. I com a últim, quan se preguntava si s'havia qüestionat o difamat a les persones que donen suport a la víctima, ens trobem que també més d'un 70% estan reconeixen que hi ha aquests casos. Per tant, el paper és fonamental en quant als mitjans com fent aquest tractament. De fet, a nivell internacional és un tema que també s'ha identificat i veiem que un dels problemes, evidentment, els mitjans de comunicació no estan exempts del que passa a la societat i també podem veure com hi ha, diguem-ne, una estructura que hi ha un problema sexista de violència de gènere i, per tant, el que es diu a les redaccions es trasllada a com fem el tractament de la violència masclista. De fet, un dels exemples va ser el grup BICE, però aquí podem trobar també en el nostre entorn diferents grups que ho han fet, d'acord? I és com el grup BICE va ser denunciat a través d'un reportatge del New York Times a com moltes periodistes havien patit assetjament sexual i després no ens estranyava, no?, dintre del nostre propi mitjà, veure com havien atacat a les víctimes de violència sexual a les universitats, perquè, evidentment, si ho estaven fent amb les seves companyes, què no faríem amb d'altres que estaven fora, no? I, per exemple, a l'AMPE, ja del 2018, ja es deia, no?, com havíem de canviar els mitjans per fer aquest tractament, perquè, evidentment, s'havia trobat molts exemples on cada cop es treballava tant amb les víctimes de violència masclista digital, de gènere, de violència de gènere, etcètera, molts cops es deia, no? I per què no denuncies? I per què no denuncies? Però és que ho he fet, no? Com diu aquest cartell, sí que ho he fet, però m'has dit que era una mentidera, no? O has dit que m'ho està inventant. I això, si mirem doncs, com s'ha tractat aquesta informació, ens trobem molts exemples. Només recordar que a nivell internacional nosaltres hem de tenir en compte que un dels criteris internacionals en periodisme és que no, en les situacions greus, no existeix l'objectivitat. Sempre hem d'estar a costat de les víctimes. I, de fet, hi ha l'altre criteri de l'humanitat on diu que, com periodistes, no podem fer mal amb les nostres cobertures. Per tant, evidentment, no podem exercir ni violència, ni podem estendre bulos en gènere, ni fer de qualsevol cosa d'aquestes que no funcionen. No? De fet, des de la Universitat de Columbia tenim aquí a prop vostra, no? Inclús podria anar a visitar l'Anna Newman. Ella és experta en aquests temes i va portar a terme com era molt important. Molt important que les persones que treballen periodísticament amb víctimes de qualsevol tipus de violència han d'educar-se en un tema més de sensibilitat. No? De fet, Lídia Puigverd, una de les autores més importants, per no dir la més important en tema de prevenció de violència de gènere al món, va dir, no?, que evidentment els mitjans de comunicació han de tenir un paper clau en trencar el silenci i no en promoure aquest silenci. O estàs al costat de les víctimes o estàs al costat dels agressors. No es pot estar en les dues bandes perquè no és possible. No? En aquest sentit, cal tenir en compte que els mitjans de comunicació tenim una responsabilitat sempre d'estar al suport de les víctimes. D'acord? I aquí també voldria portar a terme que just fa poquets mesos amb el Col·legi de Periodistes de Catalunya es va actualitzar els criteris sobre el tractament de violències masclistes on s'inclou, com sabeu, en el punt 3,
fer visites a tots els tipus de violències. Aquí estaria la violència digital, la violència física, sexual, obstètrica, drets sexuals, la violència de segon ordre, que és la violència general, ja d'una cosa estava comentant, la vicaria institucional. Per tant, des dels mitjans de comunicació hem de poder visualitzar tots aquests tipus de criteris i tots els criteris que recullen aquí s'han d'aplicar en tot tipus de violències, perquè a vegades estem clar en un tipus de violència i no s'ha aplicat als altres, no. Tots els criteris sobre tractament de les violències masclistes als mitjans de comunicació s'han d'aplicar, no? Per tant, les claus, i acabo, Alicia, acabo... Sí, perquè estem malament de temps. És introduir com a principals fonts de les evidències científiques d'impacte social la veu dels supervivents i visitar les dones científiques que major impacte social internacional tenen en temes de prevenció. Simplement dir-vos, hi ha una plataforma, per qui vulgui, que es diu SAFO, on es recullen quins són els bulos en gènere, i en prevenció de violència de gènere, i quins són aquelles evidències científiques. Un recurs molt útil per les persones periodistes o que t'havíem als mitjans. Després també dir que evidentment hi ha pràctiques periodistes molt bones i aquí voldria destacar el reportatge que es va fer l'any passat del periòdico, del moviment Me Too, no? D'aquesta denúncia de 25 professores que van denunciar l'assetjament que patien tant a nivell directe com a violència de gènere aïlladora. I aquest tipus de reportatges dona molta esperança dins del nostre àmbit. Com també és molt important, com us deia, visibilitzar quines dones, no? Tenim, a Catalunya tenim tres dones científiques que estan a la llista de les 10 més importants a nivell internacional. I això també és per felicitar-los i per alegrar-nos i, per tant, hem de donar aquesta visualització. I com a últim, un exemple de com s'introdueix aquestes evidències científiques i donen aquest impacte, veure com la figura del bystander a l'upstander, l'upstander és qui es posiciona, no? Hem d'educar des de petits i des de petites, veure en aquest mitjà periòdic d'educació del qual us recomano, ja aquest article recentment publicat d'Escoles Ejemplares contra Violència, on s'estan aplicant aquestes evidències científiques d'impacte social, com per exemple el SEAP Standard, violència a 0 des dels 0 anys, model dialògic de prevenció de conflictes, i en aquest article periodístic que arriba a moltes persones, es recull, i amb això acabo, perquè això ens donarà esperança, com una nena de 3 anys digui que és un upstander perquè ajuda els seus companys i companyes quan veu violència i ho diu, ho denuncia, ja no existeix aquesta figura del xivato, sinó qui ho diu és el valent o la valenta, per tant, és la forma de canviar aquesta violència, o com una nena de primària diu, no? Si queremos conseguir una escuela de violencia cero donde aprender y tener buenas amigas y amigos, hay que denunciar y romper el silencio ante cualquier situación de acoso. Per tant, és molt important també la nostra estratègia com mitjans de visibilitzar aquest tipus d'evidències i aquest tipus de testimonis que sí que estan donant esperança en aquest canvi. Gràcies. Molt interessant. Cristina, malauradament no tenim prou temps. Ara passo a Rosa Maria Rodríguez Quintanilla. Suposo que les experiències, les estratègies que es poden utilitzar a Catalunya també us poden servir a Mèxic. Anem de lo local a lo global, no? Però també m'agradaria preguntar-te de quina manera us podem ajudar des de la distància, des d'un altre país, amb tota aquesta situació de... I sobretot, un dels greus problemes que teniu és la impunitat, no? Sí, ¿me escuchan? Sí. Sí. Me parece que no importa el país o las diferencias culturales, geográficas, hoy en día todos los estados, todos los países se enfrentan el gran desafío de prevenir, atender y sancionar la violencia digital. Por eso me gustaría compartirles una experiencia que viví hace algunos años. En 2016, mi familia y yo fuimos atacados a través de plataformas digitales. En mi familia hay tres periodistas y mis tres hijos, que en ese momento eran menores de edad. Vivimos todos amenaza de muerte. Al presentar la demanda en la fiscalía, nos encontramos con un comentario de alguien de la policía cibernética que nos decía que Facebook a veces tardaba hasta 2 años en responder a las solicitudes de información para dar con los responsables de esas amenazas.
Sospecho que buscaban desalentarme, pero no creo que esté tan lejos de la realidad ese comentario. Yo llegué a pensar que lo que buscaban era que me desistiera de esa denuncia, porque incluso luego siguieron llegando más amenazas, hasta 5 amenazas más. Y es importante señalar que estas amenazas, el impacto de estas amenazas puede llegar a ser brutal, con un daño psicosocial muy grave. En mi caso, estamos hablando de un desplazamiento forzado de toda una familia por varios años. Tenemos que tener presente que la agresión es virtual, pero el daño es real. La respuesta o informes de Facebook y de otras plataformas digitales en procesos de investigación sobre agresiones como las amenazas de muerte y otros hechos ilegales suele ser muy tardado, mientras que los agresores continúan al acecho con toda impunidad. Por eso a mí me parece muy importante compartirles esta preocupación, esta reflexión, que tenemos que estar en la misma frecuencia. Es urgente que las plataformas digitales proporcionen acceso inmediato a los datos para las investigaciones judiciales sobre contenido ilegal y que ponen en riesgo inminente a las periodistas y sus familias, sobre todo en casos como este, donde el factor tiempo puede hacer la diferencia entre la vida y la muerte. Yo estoy de acuerdo en lo personal en el anonimato de las personas usuarias del Internet. ¿Por qué? Porque hay zonas silenciadas, hay zonas en guerra donde es muy difícil tener acceso o ejercicio pleno de la libertad de expresión. Por eso sí coincido en la necesidad del anonimato. En lo que no estoy de acuerdo es que ese anonimato de las personas usuarias permanezca cuando incurren en actos de ilegalidad como este tipo que les acabo de comentar. Me parece que el anonimato de estas personas usuarias del Internet debe terminar cuando incurren en actos ilegales. Como periodistas, Alicia, según lo que tú me comentas, lo que hacemos es resistir, acompañarnos, tejer redes de autoprotección, redes solidarias de acompañamiento. Tenemos claro que eso nunca será suficiente, pero quiero decirles que en la experiencia que hemos tenido en México, las redes salvan vidas. Lo hemos visto, no en una, en muchas ocasiones. El costo político para los agresores, que suelen ser políticos, actores políticos, es más alto cuando redes de periodistas salen y dan, se solidarizan y dan acompañamiento a las periodistas que son víctimas de este tipo de ataques. Por eso siempre, como Red Internacional de Periodistas con Visión de Género, hemos pugnado por eso, por seguir fortaleciendo las redes que ya existen, las redes de periodistas feministas, pero seguir impulsando la creación de nuevas redes. Los estados no pueden seguir evadiendo su responsabilidad de elaborar políticas públicas y medidas regulatorias para proteger el derecho de las mujeres periodistas a un Internet seguro y garantizar espacios digitales libres de violencia. Pero sí también es muy importante que nosotras en lo colectivo sigamos fortaleciéndonos unas a otras. Moltíssimes gràcies, Rosa Maria. Em quedo moltes coses, però fonamentalment con les redes salvan vides. És el torn de Thaís. Thaís, tanques ja. Anem molt ràpides de temps, però bueno, jo et volia dir que les tecnologies avancen molt ràpidament, però creen més desigualtats, ja ho hem vist. No? Com podem aconseguir tancar la bretxa i aconseguir una Internet més feminista? Jo no sé si podré contestar-la així tan... tan contratiempo, ¿eh? Pero a ver, ¿dónde está esto? Muy bien, ¿eh? Aquí. Ay, es que esto es un PPT, perdón, ¿eh? ¿Dónde está esto? ¿Sabes lo que te quiero decir? Sí, sí. Sí, es que no volía, volía hacer un espacito, pero da igual. Sí, sí, no pasa. Lo tan bonito que havia preparat antes, diguéssim. A veure, com reduïm les escletxes digitals i com fem un Internet més feminista? Jo crec, jo no em repetiré, jo crec que la Carina ja ha contestat bastant
desenvolupadament com hem de reduir les escletxes digitals. O sigui, sota cavall rei, o sigui, treballem els estereotips de nenes i de senyors i senyores, també, vale? O sigui, a totes les etapes. Això és molt important perquè no només farem que el funnel, diguéssim, de persones que poden contribuir a la creació de tecnologia sigui diversa, sinó que no les perdem pel camí, vale? No les perdem quan entren a la universitat, no les perdem quan estan a les empreses, etcètera, etcètera. Això per una banda. Això és el més, per mi, això és el més important i és el més invisible. Com concretes això a la societat? O sigui, com mesurem el bé que ho estem fent, diguéssim, perquè no tenim una manera de mesurar, diguéssim, indicador estereotipo, no? Això és molt important i és, per mi és el més... Són les dones, els estereotips al final, no? El rol... Bueno, no, està en mi ordenadora ja, però ja... Nosaltres fem cada any una campanya que es diu potser pot sonar el pip, perquè és un taco, no? Que és paguem de rols. No? Al final, és molt important. És molt important trencar els estereotips de gènere en entorns digitals i tecnològics. Però, bueno, això per una banda. Jo el que volia dir, ho tenia per aquí, no? Al final, trencar les escletxes digitals vol dir incrementar la participació de les persones que no són de gènere masculí, vale? De les altres que hi ha, que són majoria. I per nosaltres és molt important, o sigui, des del meu punt de vista és molt important tancar aquesta escletxa incentivant la creació de tecnologia. O sigui, la tecnologia és una eina, no? I ens pot ajudar. Si només hi ha un perfil de persones fent un tipus de tecnologia, no ens queden moltes necessitats no cobertes perquè ningú ha pensat que potser això pot ser útil o no. Per tant, trencar escletxes per tenir una tecnologia més diversa i que sigui més funcional o més útil és molt important. Jo no soc tecnosolucionista, és més, soc tecnooptimista. Però, bueno, esto parece un juego de palabras, un chiste, però és veritat. No em vull enrotllar molt. Sí que penso també que una manera de fer que aquest sector hi hagi un increment de dones participant és a partir de la incentivació, jo crec que l'administració pública ha de fer a les empreses. O sigui, si tu tens, com a mesura concreta, si tu tens dones que tenen un bonus de seguretat social, estàs ajudant a que les empreses s'ho pensin dues vegades abans de no promocionar una dona perquè s'estan estalviant un cost salarial. No, jo dic que aquesta idea, segurament n'hi ha moltes més, però jo quan he treballat als entorns laborals, una empresa tecnològica o més caro són els costes salarials, normalment, no? Això seria important. Hem de també incrementar aquestes... O sigui, hem d'incrementar la participació de les dones a partir de l'autodefensa digital. Hem de capacitar totes les dones a tenir... Hosti, com funciona això? Si em faig un nut, què he de tenir en compte? O sigui, capacitació en un nivell, diguéssim, que va més enllà de... participar creant o participar utilitzant, sinó és ajudar a establir límits de seguretat personal a través de formacions que haurien d'estar penjades per tot arreu. O sigui, els primers responsables, per mi, els suports digitals, les plataformes digitals socials. No ho hem dit aquí, però per mi són... Quan jo era petita, vale, jo vaig néixer als anys 70, i quan era petita, als anys 80, la meva cultura popular era la tele. A la tele només teníem una hora i mitja, o sigui... però ara la cultura popular dels adolescents estan a les xarxes socials. No? I el que no pot ser és que no hi hagi cap mena de regulació de ningun tipus de quantes vegades aquesta nena de 15 anys ha de veure un anunci de que ha d'estar guapíssima i ha d'estar delgadíssima i tienes que hacerte y descárgate esta aplicación. Vull dir, això costa... Això és un revenue que tenen aquestes plataformes que es forren, i s'ha de dir clar, es forren a base de no assolir cap límit d'impacte amb aquest tipus de publicitat. Als anys 80 també se regulava la publicitat. Us en recordeu de l'últim anunci de Marlboro, de l'Hombre Marlboro? Un dia es va dir el tabac no s'anuncia més a la televisió perquè és molt dolent i patatín i patatan i patatut. Què ens està passant? La ONU aquests dies, o sigui, només hem sentit això. Les plataformes, hay que hacer algo. Pues escolta,
pues fem un manifest, o sigui, posem-nos les piles de veritat, perquè això és insuportable. S'està generant un impacte negatiu als adolescents, que bueno, els algoritmes d'engagement no poden ser barralits. I si nosaltres creem, ajudem els joves a generar un pensament crític, seran els primers que ho diran. Però si nosaltres, que hem de donar exemple, no diem res, i què m'estàs contant? Bueno, esto ya, he fotut el meu speech aquí, tal. No, podria enrotllar-me més, podríem parlar de que s'ha de regular el hate speech i l'economia feminista digital, però no ens dona temps. Mira, gràcies. I després, moltes gràcies. Sí, només volia parlar de les violències masclistes i que ens queden les violències masclistes digitals, s'estan multiplicant, això ho hem de parar i ja està, no m'ha arribat nada més. Moltes gràcies. Ara queda, passem al debat, que serà... Sí, realment no tenim gaire temps per les preguntes. Ho portaven des de Barcelona. Però hauria de començar com a moltes... No sé si a la sala tenim alguna pregunta. Mentre busquem possibles preguntes, a veure si a la sala hi ha alguna reflexió, algun... No hi ha res. Bueno, doncs això vol dir que no hi ha preguntes. Ho tenim, bueno, ja sabem que ens queda molt encara per fer. Apuntava tant la Rosa Maria Rodríguez Quintanilla com la Thaís. Aquest treball amb les plataformes, bueno, ens queda molt per fer encara, per això estem aquí, per això estem lluitant. I jo ara sí que li passo la paraula a la Meritxell Benedí, presidenta del Consell Nacional de Dones de Catalunya, presidenta de l'Institut Català de les Dones, perquè faci la gloenda. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Alicia. Moltes gràcies a totes per ser-hi des d'allà i gràcies a les que heu vingut aquí. Jo crec que ha estat una estona molt, molt interessant i molt necessària de no només de veure'ns aquí, no? Aquí les que esteu a Catalunya o les que esteu en altres llocs, en México, perquè és absolutament necessari que el Consell Nacional de Dones de Catalunya estigui promovent aquests debats a nivell global i no només veiem la potència de la feina que hi ha del moviment feminista i veure que, evidentment, està absolutament al dia dels debats que hi ha a nivell global, no? I que s'ha vist aquesta setmana o s'està veient aquests dies a nivell de la CSW, sinó també per posar-nos deures entre totes i entendre que potser hi haurà matisos, però que l'agenda compartida és pràcticament comuna, no? És la diagnosi, jo crec que totes la tenim clara. En l'àmbit digital i virtual passa el mateix que en l'àmbit analògic i real, però multiplicat per la capacitat d'impacte i d'incidència que té tot l'àmbit digital, no? La capacitat de capilarització, de perdurar en el temps, de no generar distància entre l'amenaça i el seu eco, no? Perquè tu em portes a casa, tu em portes en els teus dispositius, això és el que sempre diem totes, no? I per tant, que les estratègies, les resistències que hem d'adoptar les feministes, que també que passen per l'autoprotecció, no? Perquè la xarxa ens acompanya en salvivides i també per instar a una regulació, jo crec que aquest és el gran consens que surt d'aquest acte i que surt d'aquests dies, no? És molt, per nosaltres, com a Consell Nacional de Dones de Catalunya, és absolutament imprescindible que continuem actualitzant aquests debats i que no ens deixem avassallar, diríem, per un sector que és absolutament masculinitzat i masclista, com molts, però com un sector que no només és masculinitzat, és masclista, sinó que, a més, condicionarà les relacions interpersonals i les estructures de poder i desigualtat. No hi ha ara, no? Ja fa temps i també en el futur, per tant. Per mi és un debat, ha estat un debat absolutament necessari. Les intervencions, jo us les agraeixo molt, Carina, Thais, Cristina, Rosa Maria, crec que han estat molt, molt clarificadores i ens veurem l'any que ve a la CSW68. Per tant, moltíssimes gràcies a totes per venir, per ser-hi, i ens anem veient i ens anem parlant. Gràcies.